La vida universitària m'ha obert moltes coses. M'ha obert un món que jo pensava que no seria capaç de tirar cap endavant, perquè em feia molta por començar a estudiar. Quan vaig arribar aquí i vaig veure que tenia el suport del Pioner, que m'han ajudat moltíssim en tota la meva trajectòria de la universitat, doncs és un recolzament molt gran. Molt gran, i també els companys que també m'han ajudat sempre que ho he necessitat. El que passa aquí són serveis com a Pioner i perquè em tinc amb els companys i amics. En aquest cas serien migrants que us oferim en aquests pisos. No tenim altre procés de residència, tornem a l'altre. Les conseqüències Sí, que han registrat. El objetivo del voluntariado de salud es concienciar a los universitarios de temas importantes como son las enfermedades de transmisión sexual, los métodos preventivos de estos, también temas de drogas, ir un poco sobre la alimentación. También uno de los objetivos es mejorar la salud universitaria y mejorar el conocimiento de la gente sobre estos temas. Hacer un voluntariado me aporta pues, poder salir de mi día a día de estudiante de universidad, de exámenes y tareas y ponerme en un contexto totalmente diferente. Con el voluntariado me siento muy realizada y pues, me alegra el día porque me doy cuenta que los niños llegan al voluntariado y no son conscientes de que llegan a aprender el inglés. ¿Cuál es el gorrión y cuál es el carruel? El gorrión y la izquierda. Han de poder entrar... Barregem molt bé, sòlid, seria cacau, sucre... 12 graus de la temperatura, aproximadament, i una mica... Per mi Campus Ítaca és un lloc on et pots divertir molt i pots aprendre moltes coses. El que més m'ha agradat del Campus Ítaca és la il·lusió i l'entusiasme que tenen els nois per aprendre, per fer amistats noves i per aconseguir aquestes experiències que en cap altre lloc poden aconseguir. Per mi Campus Ítaca és una experiència única. Aquest any, al voluntariat de Medi Ambient, hem dut a terme diferents activitats
Per una banda hem organitzat activitats d'educació ambiental aquí al campus. Com a activitat destacada d'aquest any hem fet un mapa participatiu. El nostre objectiu principal és difondre la natura del campus, els seus elements més interessants i fer veure a la gent que ve aquí que l'Autònoma és molt més que les classes i les pràctiques al laboratori, sinó que també es poden visitar molts llocs molt interessants i gaudir-ne i fer-ne un molt bon ús.